I aquesta setmana, al Som Divendres, ens acompanya una d'aquelles veus, una d'aquelles músiques, no sé si dir-li promesa o realitat absoluta, perquè està tenint un èxit a gran escala. Maria Jaume, com estàs? Molt bé, molt bé. Estàs d'acord amb això de l'èxit a gran escala, petita escala, un boom? Ostres, ja quan comencem a xerrar d'èxit ja me perd jo aquí. Perquè, bueno, estic molt bé i estic molt contenta i molt satisfeta de moment en tot el que està passant. Clar, no sé jo, si dir-li èxit o què ho dic dir-li. bàsicament perquè bueno, ha sigut una progressió, un reconeixement ràpid, no? Si més no. Sí, ha estat molt, molt sorpresa per tothom i per jo inclosa, diria. O sigui que ho estic Tu la primera, païnt no? així com me va venint totalment. Clar, parlem d'aquest disc que tinc, Fins a maig no revisc. És el primer disc, no?, que treus al mercat, que ve arrel del concurs Sona Nou de TV3, Catalunya Ràdio, etc., del 2019, que vas guanyar i que era una part del premi, no? Exacte. Com va anar això del disc? Pues va anar molt bé, la veritat. Sí? Bueno, és que crec que he dit molta sort i he tingut un procés de gravació per ser un primer disc que crec que quasi ningú té la sort de tenir, no? Un primer disc, poder-lo gravar amb tot el temps del món, amb tota la tranquil·litat del món i tenint la confiança de tenir un productor que al final només sou ell i tu i que acabes com agafant una confiança molt, molt estreta i no sé, crec que soc bastant afortunada en aquest sentit perquè la gran majoria de grups que comencen no se poden permetre, no? Tenir el luxe de gravar en tot el temps que vulguin. Clar. Clar, i tot això, com dèiem, ve del Sona Nou del 2019. Un concurs d'aquests, clar, l'has de guanyar, no? Però què aporta realment? És a dir, Clar, és que... de guanyar-lo o no guanyar-lo, a part del disc que ja han comentat, Sí. t'ha aportat altres coses? Clar. O sigui, jo ja et conto com a cantava, el fet de guanyar-lo no, és que ni se m'havia passat per cap ni res. I ja el fet d'arribar a la final, diguéssim, sí, ja va ser un aprenentatge de tota hòstia, no? Perquè jo venia de, bàsicament, no haver fet res, haver fet 2 concerts, i va ser que me varen ficar allà i va ser un sprint, no? Com aprendre a marxes forçades i llevar-me la vergonya, llevar-me els nervis i plantar-me davant d'un escenari i com llevar-me tota aquesta perdoderia. I sense por, no? I sense por. Exacte. I clar, i me va ajudar molt això, com agafar aquesta confiança en jo, com tenir molta seguretat i que m'agradés aquest rodatge que estava agafant. Clar, perquè si... Clar, tu a més tens aquest hàndicap, aquest problema, no sé si és problema, que ets tu i la teva guitarra. Sí, no? de moment sí. De moment sí, i clar, això... De moment sí. Ho dic perquè quan és una banda, doncs, bueno, no? És més fàcil, es fa més, no sé si més atractiu i tal, però clar, quan és així, tu sola davant d'això, la por pot tenir el seu joc, no? Clar, però a la vegada, com que he començat així, saps? Com que no he viscut l'experiència de començar en banda i després anar a tota sola, ja m'ho he agafat no sé, m'ho he plantejat molt ja des del principi que seria així i tampoc m'ha suposat un gran esforç com un esforç afegit, no? Anar tota sola, sinó tot el contrari, com, bueno, sabia que només m'havia de responsabilitzar de jo i no passar pena de tots, no? Per tu és una tranquil·litat, no? Sí. Però sí que ara ja li començo a tenir ganes. És l'altra forma, sí. Clar, a poc anar evolucionant. Però els teus inicis, he llegit, no sé si una entrevista, bueno, no sé on, que vas començar relativament fa molt poc a viure la música així de manera activa, no? Sí, és que, de fet, és això. Jo crec que vaig començar a prendre molt tot ben en sèrio quan me presenten el Sona Nou, començo a passar fases, veig que m'he de posar les piles, que he de començar a fer cançons, a currar-me així com les interpret, també. Clar. I clar, i has acabat guanyant Sona Nou i ja ficar-me de ple en tot el marró, no? De gravar un disc, de tot aquest procés és això, que estava totalment fora, no coneixia gens de prop.
I sí que ha estat com en un any moltíssimes coses que no m'esperava. No t'esperaves. Clar, i a més, amb una pandèmia, que ara parlarem d'aquest tema. Sí. Però, per qui no et conegui encara, perquè, bueno, jo crec que aviat et coneixerà molta gent més, molta més gent, tu com et definiries? Ho dic perquè he llegit que fas pop, fas folk, fas indie, fas pop íntim. Tu com t'autodefiniries? No ho sé, la veritat és que Bona és una cosa resposta. que cada vegada que me demaneu ho passo molt malament per respondre aquesta pregunta. Al final ets L'altre tu, dia no? m'han dit... Sí, és que l'altre dia m'han dit això, que faré com pop trist. Pop trist, I me ostres. va fer bastanta gràcia, perquè... Bueno, és això, no? Que evidentment faig pop, la millor una mescla pop, folk, és que no crec que hi hagi una etiqueta exacta per cada músic ni per cada gènere, Clar. però tampoc crec que tot sigui trist el que faig, però sí que s'identifica una mica de millor amb això. O sigui que tu sí que t'identifiques amb el pop calmat, podríem dir, no? També pop calmat. Sí. No? Així, petit Exacte. format, tu i la guitarra, bé. Clar, i tu ho has comentat abans, no? A partir del concurs entres en contacte amb un tal Pau Vallvé, un tal, no? Que si algú sap de música potser és ell. Això ha revolucionat, segur, no? La teva manera d'entendre la música. Clar, és que... Bueno, això és una altra sort que he tingut, no? Clar, que el productor hagi pogut ser una de les persones que més he escoltat i que més he tingut com a referent. En el final, tot ha anat tan fluid i ha funcionat tant el disc perquè tenien referents molt similars i perquè això, la meva música s'assembla ja a la seva, no?, de per si, una mica. I a més, això, he tingut la sort que és com un valor afegit, no?, que te produeixi el disc en Pau, és com la gent molta gent que potser ni s'hagués enterat ja ha anat a clicar, ja ha anat a dir, com curiositat de saber perquè aquesta persona m'havia produït. Home, doncs sí, és una sort, no sé, s'ha posat allà, no?, el teu camí i t'ajudarà, perquè, clar, ell té ja molta tirada. Actuacions. Fins ara, bueno, és que també a la Mercè, a Barcelona, al Mercat de Música Viva de Vic. No sé si és aquí on vas presentar el disc. És que com que duc presentant-lo, diguéssim, des de banda que sortís, doncs no sé exactament quin dia ha estat la presentació, però pot ser que fos un dels primers dies. Sí. Clar, també l'acústica Figuera. Bé, grans escenaris que tenen molta tirada, molta tradició. Què tal l'experiència, sobretot enguany, que, clar, suposo que miraves cap al públic i veies molts forats, no? Bueno, veia moltes mascaretes, cosa que encara no supera, això. Molt d'ulls i poques boques, no? És com... És raríssim, és una sensació molt estranya i les primeres vegades és vera que se'm va fer un poc difícil, perquè en el final és un poc fred, no? Si estàs a l'altra banda. Clar, si estàs de públic, vulguis o no, és semblant, evidentment no és el mateix, però tu estàs veient el mateix. Clar, som nosaltres els que veiem una cosa totalment diferent, no? Clar. Però tot és acostumar-s'hi i mira, el manco puc seguir tocant, o sigui que no me queixaré en que durant un temps ha sigut complicat, però bueno, no sé si ajuda una mica a dir, bueno, no hi ha tanta gent, no? Sí, no. Evidentment que no n'hi ha tanta. I a més, has estrenat ara fa molt poc, no sé si fa una setmana més o menys, un nou videoclip d'una cançó que crec que és molt especial per tu aquest tema, perquè és el primer teu, no?, per dir-ho així d'alguna manera, que és Terra Banyada. Exacte. Sí, bueno, és bastant curiós, crec que sí, que ho és bastant, que és el primer tema que vaig composar, quasi, i és el primer del disc, no? I és una cosa que crec que, bueno, com bastant especial perquè no passa molt, i després els temes que vaig fer després d'aquest, evidentment, tots són una merda i tots cap ha entrat en el disc, no? Però que just el primer hagi sortit tan rodó, entre cometes, doncs estic bastant content. Si et sembla, l'escoltem i el veiem una miqueta. Molt bé.
Quins records et porta la gravació d'aquest videoclip? A més, crec que està tot fet a Mallorca, si no m'equivoco. No, No? Ah, no? està gravat a Tordera, a una casa així com tota de fusta. Va ser molt guai, la veritat. Tinc molt bons records d'aquest cap de setmana perquè, a més, això és com una escapada que van poder fer ara, fent la mínima escapada com si fessis el gran viatge de la teva vida, el Marco per això. Sí, no? He sortit a Barcelona, no? Exacte. Va ser com, uah, viatjat i molt guai, molt guai. Vaig estar supercòmode, vaig tenir la sort de tenir una amiga i que va reunir un equip de dones increïbles i superprofessionals. I damunt això ho vaig gravar amb col·legues meus, no? I va ser molt graciós, la veritat. I al final el resultat és bo, no? Per tant, rodó, tot rodó. Sí, estic molt, molt, molt contenta i molt satisfeita, sí. Dins d'aquest disc hi ha temes com aquest que acabem de sentir, Terra Banyada, Autonomia per principiants, que va ser el primer single, podríem dir, Més minuts que paraules. Tenen alguna cosa en comú entre ells o són diferents? Altres temes, ja, però aquests jo crec que són els que es destaquen més. Sí, no? Crec que és que potser han estat més escoltats. Crec que musicalment són molt diferents, no? Molt diferents per jo, des de la meva perspectiva, perquè, bàsicament, ja a nivell d'elements, de banda, d'instruments i d'estils que estàvem provant, per això se diferencien molt. I crec que això també m'agrada bastant dels discs que hi ha com hem anat provant diferents camins, no? I no hem fet només simplement una cosa, sinó que teníem unes certes referències i hem anat jugant amb això, un tema que s'aparesqui més a X artistes, altre, com provant aquestes coses i en el final són com illetes, no? Com petites històries, cadascuna que són històries que m'han passat durant aquests darrers anys, no? O sigui que és un poc un camí que he anat seguint jo, també. Doncs anirem escoltant i a veure aquest camí. Fa poc has actuat també a la darrera final del Sona Nou, on també van guanyar uns mallorquins, Reina. Què té la música mallorquina, que està de moda? O hi ha molts grups i molt bons, o no sé què està passant, que realment... Jo crec que és això, que n'hi ha molts i cada vegada millors, no? I que cada vegada mos estan reconeguent més, cosa que estic molt feliç, perquè crec que fa temps que passen coses molt guapes a Mallorca i és vera que ara tenim com més renom, no? I s'estan fixant més a fora de Mallorca. Però vaig estar molt contenta també de que guanyés Reina perquè realment m'agrada el que fan i ja comença a ser hora que en el Sona Nou també comenci a guanyar gent de fora de Catalunya, no? Clar. Doncs ara, moment publicitat, següents bolos, on et podem veure, si és possible. Tens l'agenda molt ocupada? I mira, ara per desembre sí que tenc el dia 11 a l'Hospitalet, a la Sala Oncle Jack, i dia 13, diumenge, a la Sala Taro. Després, dia 19, toca Cantí de Font, i a Mallorca toc per gener, dia 26, en el Teatre Principal. Dia 26 de gener, anem ja a comprar les entrades. Totalment. Doncs, escolta, és que... Aviam si omplim el teatre. Doncs, Maria, Jaume, moltes gràcies per acompanyar-nos. Normalment demanem una cançó per tancar l'entrevista, però crec que hauríem de posar una teva. Què et sembla si posem Autonomia per principiants? Perfecte. Sí? T'agrada aquesta? Clar que sí. Sí. M'agraden totes. T'agraden totes. Què has de dir? Doncs, Maria, moltes gràcies i molta sort i esperem poder veure't actuar aviat per aquí prop. Moltes gràcies.